Del 21 al 23 de febrer vàrem estar a la llacuna de Gallo Canta per a contemplar les grues. La llacuna de Gallo Canta està situada al sistema ibèric, entre Terol i Saragossa. És una llacuna estepària endorreica, d'aigua salada. A causa de la seva salinitat, no hi ha peixos. Està situada a 1.000 metres d'altitud i fa uns 7 quilòmetres de llarg per 2,5 d'ample. La fondària màxima és d'1,5 metres. Hi ha anys de poca pluja que a l'estiu es queda completament seca. Està declarada zona d'especial protecció per a les aus. Els pobles al voltant de la llacuna són petits, amb aproximadament un centenar d'habitants. Gallo Canta, Berrueco, Tornos. Les grues fan uns 125 centímetres d'alt i uns 2 metres d'envergadura. S'alimenten de grans, llavors, arrels, bulbs i insectes. Gallo Canta és una zona de parada de les grues en la seva migració. A l'arribada de la tardor, les grues baixen d'Escandinàvia cap al sud per arribar a zones més càlides i amb aliments. Moltes fan una parada a Gallo Canta abans de seguir cap a Extremadura. A Gallo Canta hi arriba a haver de l'ordre d'unes 30.000 grues. Quan ja està a punt d'arribar la primavera, les grues tornen a Escandinàvia, on criaran i trobaran aliment i les cries aprendran a volar. Quan a Escandinàvia comença l'hivern, tornen a les zones càlides, on hi troben aliment. I així cada any. Les fotos estan fetes amb un objectiu de 500 mil·límetres i a uns 700 metres de distància. Les persones no es poden apropar a les grues, hi ha molta vigilància. A la tardor, a mitjan novembre, tornarem a Gallo Canta a fer les fotos de més a prop. Ja que hi ha menys gent, les grues mengen pels camps del voltant de la llacuna i són menys esquerpes. Grues marxant de Gallo Canta enfilant cap a Escandinàvia.